La penya està pendent de l'evolució de la lesió de Hanga, que tot i que va jugar i va ser determinant contra el Trefel Sopot, es va ressentir de la lesió. De fet, l'hongarès va haver de jugar, com ell mateix va reconèixer, gràcies a calmants. La verdad es que hemos forzado un poquito, ¿no?, este partido, porque bueno, quería llegar e intentar al equipo. Yo creo que era importante también el otro día para viajar, que hemos hablado con Dani. Yo creo que era importante estar presente, ¿no?, aunque no podía jugar contra Valencia, pero bueno, yo creo que en Eurocup yo quería, no quería perder más partidos. La seva presència a Saragossa, doncs, és dubtosa per enfrontar-se a un Casademont que és un autèntic perill. Els verdinegres intentaran endur-se la victòria d'un pavelló Príncipe Felipe que s'ha resistit últimament. Serà diumenge en un partit que jugarà a les 5 de la tarda. Es un equipo que ha reforzado muy bien, que cada posición tiene dos jugadores, que tiene mucha calidad y espero un partido muy complicado. Hemos enfrentado contra ellos, ¿no?, en la pretemporada, que hemos ganado, pero bueno, esto no significa nada. Que Dubovic, por ejemplo, este partido no ha jugado, que ahora mismo está en una forma excelente. També en l'actualitat verdinegra, l'excapità del Joventut, Albert Ventura, podria disputar avui l'últim entrenament amb el Bàsquet Girona, on ha estat aquesta setmana per entrenar. Ventura podria tornar al Prat Joventut, on estava jugant fins ara. D'altra banda, una de les males notícies d'ahir en l'actualitat del bàsquet d'elit va ser la lesió de l'exbase de la penya, Andrés Feliz. El dominicà sembla que s'ha trencat la fàscia plantar i, segons va dir el seu tècnic, Xus Mateo, estarà un llarg període de baixa.